jugar a casa. Sí, sempre jugar a casa, estàs més còmode, estàs més, bueno, recolzat pels aficionats, tot i que ens segueixen a tot arreu, a tots els camps, no? Però bueno, sí que per resultats més solvents, a nivell de números, poder sí. L'altre dia crec recordar que el Badalona et fa tres ocasions. La de centrar, bueno, el córner, que acaba botant la pilota dins de l'àrea, que mig rebot, despiste, i te fan el gol, no? I després crec que van haver-hi dos xuts llunyans, que tampoc és el que ens van generar. Nosaltres sí que vam ser molt protagonistes en pilota, Sejo va tenir dues ocasions, One va tornar a tindre una ocasió a les acaballes del partit, després també hi va haver-hi alguna centrada de córner que hauríem d'haver acabat d'aprofitar, Òscar... Vull dir que de generar, generem, no? A nivell de solvència no sé si seria la paraula, però que està clar que a nivell de punts, a casa, bueno, últimament estem traient més. Ja et dic, si l'altre dia el partit queda amb 1-2, tampoc hagués passat res, segurament de tot això no n'estaríem parlant, però bueno, futbol va d'això, va d'encert i de fer gols, i bueno, en aquest aspecte crec que l'equip va donar la cara, la segona part va tindre ganes d'anar per al partit, i bueno, sí que el tema és marcar i sumar de 3. Sí, exacte, per complet. Igual que la primera volta, les dues sortides també semblava que, ostres, i bueno, vam acabar traient 4 punts, no, de 6. Ara, els dos propers partits a casa, indiferentment dels que facin la resta de rivals, jo crec que hem de fer, no? Igual que amb el Sant Cristóbal, que també veníem d'una mala dinàmica, dos derrotes, tal, i... Bueno, es va veure un equip, no?, amb gana, amb visió i, a més, amb bon joc. I vam treure partit, crec que de manera excel·lent, no? Perquè no ens van generar pràcticament i vam tindre més ocasions com per fer gols i vas acabar guanyant 2-0. Doncs ara també el mateix, aquesta setmana, Castelldefels, un rival que no és gens fàcil, que un rival que ha fet últimament resultats sorprenents, no? Bueno, el 0-6 en el camp del Sant Cristóbal ja et diu que és un equip que vol fer tot el possible per sortir d'allà baix, que ens exigirà moltíssim, té gent molt solvent i sobretot a nivell d'estratègia, de joc aeri, són, bueno, jugadors importants, no? I després, bueno, tenen Acedo, Orellana, tenen jugadors dinàmics, Kilian a davant, bueno, que et poden complicar molt les coses. Per tant, que ens exigirà i nosaltres haurem d'estar a molt bon nivell. Ja et dic, la categoria és molt competida, l'últim pot guanyar el líder i al revés, i has d'estar dominant-ho tot en tot moment. No, d'adaptació, sí. Bueno, també veiem, no, que el plantejament de molts rivals quan venen aquí canvia i varia, no? Inclús quan tu t'has d'enfrontar amb ells, que venen fent o tenen uns comportaments fins aleshores i el fet de plantejar-se el partit contra nosaltres... Perquè crec que, bueno, també vulguis o no, estàs a dalt, els registres que contemplem, doncs, són molts i molt variats i bueno, ells varien, no, el plantejament, no sé què ens proposarà el Castelldefels, tot i que últimament, ja et dic, és un equip que va per la victòria, necessita punts. Ara, quin plantejament ens farà? No ho sé. Sí que nosaltres, en aquest sentit, hem estat treballant per possibles circumstàncies o situacions que ens pugui plantejar el rival, ja sigui, doncs, més tancats, doncs, atacar millor l'àrea, tindre més paciència en pilota, no? I potser més que tranquil·litat, no? És el fet aquest de la convicció d'anar per al partit en tot moment. No vull que es confongui el fet de tenir la paciència i serenor en pilota amb el conformisme, no? Per tant, aquí la línia és molt fina i nosaltres hem d'anar per al partit, hem d'anar per al rival, hem d'anar per marcar gols, però per altra banda, tampoc caure en aquell punt de relaxació de dir, bueno, ja arribarà, no, perquè ja arribarà, minut 90 i que no tinguem pressa després. I després sí que t'entra l'ansietat, però sí que hem de ser més serens, en pilota, tindre més paciència a l'hora de generar i no caure en la precipitació, que el partit sempre és llarg, no? Tots els partits són llargs i els has de treballar del minut 0 al 90 tants.